Però bueno, què fa llegir? Doncs mira, justament ara m'has enxampat que estic llegint uns símptomes sobre càncer de pàncreas. Ah, vaya. Benvinguts a un nou episodi de l'Enigma del Càncer, Descobrint el Pàncreas. Soc en Jordi i amb mi, com de costum, l'Àlvaro. Bueno, avui tenim un tema especial perquè reconèixer aquestes senyals pot salvar la teva vida, o la del teu company o estimat. O familiar. Així que donem pas als símptomes del càncer. Exacte. Avui farem un pas més per aclarir una cosa molt important, que són els símptomes, i com saber si alguna cosa no va bé amb el teu pàncreas. Bueno, començarem per el bàsic, no? Quins són els símptomes més habituals del càncer de pàncreas? Doncs aquesta és una gran pregunta, perquè la resposta no és tan senzilla. Els símptomes poden variar molt depenent de la zona del pàncreas o depenent d'on es forma el tumor. Però en general, els més comuns són la de icterícia, que és quan la pell i els ulls es tornen amb un color groguenc, dolor abdominal o d'esquena, que especialment sol estar a la part superior de l'abdomen, la pèrdua de pes inexplicable o una manca de ganes o sensació de sacietat ràpida. A part, també tens com una fatiga o un cansament constant durant tot el dia o sobretot per als matins. O sigui, són símptomes difícils de detectar. Però això de la icterícia sona que és força visible, o què passa? Sí, doncs és una bona observació, ja que la icterícia apareix quan el tumor bloqueja el conducte biliar. I això és per on passa la bilis del falange a l'intestí. Quan això passa, la bilis s'acumula al cos i la pell adquireix aquest to groguenc molt característic, que això es nota bastant. O sigui, tu si veus una persona que ho té, ho reconeixes molt fàcilment. I això imagino que no ve sol, ve acompanyat de més coses, no? Exacte. L'orina es torna una mica fosca, com color una mica a te. I les femtes poden ser més clares o més greixoses. També pot aparèixer picor a la pell, degut a l'aparició de l'acumulació dels pigments biliars. Això pot sonar bastant clar, però també es pot confondre amb altres problemes com poden ser les fetges de la vesícula. Totalment. Per això aquests símptomes no sempre signifiquen que hi ha un càncer de pàncreas, però sí indiquen que cal fer proves mèdiques per detectar-ho, i així doncs no tens cap problema o t'assegures d'estar tot perfecte. I ara, una de les coses que es senten molt sovint, que és per què és tan difícil de detectar aquest càncer abans que sigui clar? Doncs el gran problema d'aquest càncer és que el pàncreas està situat molt profund dins de l'abdomen. O sigui, està darrere d'altres òrgans, com per exemple l'estómac. I això fa que els tumors no es puguin palpar ni detectar fàcilment en una revisió quotidiana o, una revisió rutinària. A més, molts d'aquests símptomes que has dit són molt inespecífics. Sí, tota la raó. Al principi els pacients poden sentir només molèsties digestives, cansament o pèrdua de l'apetit. Però això són coses que li passa a tothom i la gent no es preocupa gaire per aquests símptomes. No són uns símptomes molt específics, però si tu has d'anar al metge per fer-te revisions quan sentis un d'aquests símptomes, sempre recomano als meus pacients que vagin al metge o abans aviat i que facin una revisió, perquè són coses que molta gent atribueix com a l'estrès o l'edat, però per tant no li donen tanta importància a aquest fet per aquest tema. Si es pensen que són molt vells o estan molt cansats per una activitat física o qualsevol cosa i no li donen molta importància. O sigui, és a dir, que quan ja senten els símptomes pot ser que sigui massa tard? Malauradament sí. En més del 80% dels casos, el diagnòstic es fa quan el càncer ja està fora del pàncreas. És a dir, s'ha anat a altres òrgans i aquesta detecció és molt dolenta perquè el seu és detectar-ho amb una detecció precoç i aquest és el repte tan gran que hi ha. Però hi ha algun tipus de prova o una anàlisi o alguna cosa que pugui ajudar a detectar-lo abans? Doncs actualment no hi ha cap xifratge massiu com altres càncers
per exemple el de mama o el de colon, però sí que està investigant una mica en biomarcadors, que són substàncies de la sang o l'orina que podrien indicar alteracions del pàncreas abans que apareixin símptomes molt més greus. Bueno, això seria un canvi molt gran per al futur. Efectivament, o sigui, sense cap dubte, mentrestant l'estratègia actual és identificar les persones amb més risc, com per exemple familiars de pacients amb càncer de pàncreas o persones amb pancreatitis crònica, i fer-los un seguiment regular amb proves d'imatge. O sigui, volem recalcar molt que heu d'anar a fer-se proves perquè detectar-ho prèviament és crucial. I bueno, a part dels símptomes que ja hem parlat, hi ha algun altre senyal que pugui fer sospitar i així poder anar al metge? Sí, alguns són força sutils, com per exemple les nàusees o els vòmits, sobretot si el tumor pressiona l'estómac o l'intestí, canvis en el sucre de la sang, algunes persones desenvolupen diabetis de forma sobtada sense antecedents familiars, i trombosi venosa, per exemple, que es forma coàguls a la sang sense una causa molt clara, sense cap cosa que ho faci veure, i fins i tot depressió o canvis d'ànim, que poden aparèixer mesos abans del diagnòstic, que això és una cosa molt important també. O sigui, estic remarcant molt que hem d'anar a consulta molt sovint. Això és molt curiós, no, de la depressió. Com pot estar relacionat amb el pàncreas? Doncs encara no s'entén del tot, però sembla que alguns tumors alliberen substàncies químiques que poden afectar el sistema nerviós i alterar molt l'estat d'ànim. I també pot influir el fet que el cos estigui lluitant contra un procés inflamatori intern. O sigui, si te'n trobes malament, això afecta molt la teva capacitat mental i el teu estat d'ànim molt. O sigui, que el cos dona senyals, però s'ha de saber interpretar, no? Com moltes coses a la vida. Exacte. O sigui, per això sempre insistim en escoltar el teu cos i no ignorar els canvis persistents, no? Si notes dolors continus, la pèrdua de pes inexplicable o el cansament constant, és millor consultar un metge. Tot això ens porta a una gran conclusió, la importància de tractar el temps. Sí, com ja hem dit, el càncer de pàncreas es diagnostica en una fase inicial. Les possibilitats de tractament curatiu augmenten molt. O sigui, quan abans ho diagnostiquem, molt millor. I la cirurgia pot salvar vides, però només és possible si el tumor encara no s'ha estès. O sigui, si el tens per altra part del cos, complica molt la vida. Clar, i aquí és on entra molt el paper de la conscienciació. Si la Exactament. gent coneix els símptomes, és molt més probable que vagin al metge i sigui abans que s'estengui. Sí. Totalment. A més, els professionals de la salut també estan cada cop més atents a aquests signes d'alerta, sobretot en pacients amb factors de risc, com fumadors, o gent que no té una molt bona dieta o activitat física o vida quotidiana, per així dir-ho, que no tenen molt bon estil de vida. O sigui que aquí la informació pot salvar moltes vides. Totalment. I aquest és el precís objectiu d'aquest podcast, fer arribar el coneixement a tothom. O sigui, quantes més persones sapiguen sobre el càncer, més persones estaran conscienciades i això és un molt bon canvi. I en resum, el càncer de pàncreas és difícil de detectar perquè els seus símptomes inicials són molt poc específics i sovint es confonen amb altres problemes menors. Però clar, si es coneixen aquestes senyals, com la que hem dit, la icterícia, la pèrdua de pes, el dolor abdominal o els canvis en el sucre, és quan es pot actuar abans i demanar l'ajuda mèdica i poder tenir un diagnòstic a temps. Exacte. Si experimenteu algun d'aquests símptomes, és important consultar un metge per fer una valoració adequada, sobretot anar a consulta. Doncs bueno, moltes gràcies. De res, a tu.